Aquests dies no pararem de sentir la paraula canvi, però serà una paraula buida. El canvi real ha de ser l'aposta per una nova manera de fer política. Des de l'oposició hem treballat i hem denunciat la poca transparència dels polítics convencionals. És l'única manera que la gent s'assabenti del que fa l'Ajuntament. Últimament, tots plegats estem una mica desencantats. Amb gent nova, idees fresques i més transparència, recuperaríem una mica la il·lusió en la política. Això és el que cal. A 1.000 firmes per salvar Collserola del foc. I encara queda molt per netejar. Amb el suport de tothom, netejarem Collserola d'una vegada per totes. Com pot ser que hi hagi tants habitatges buits? A més, els lloguers estan pels núvols. Ens hem de posar les piles ja! La crisi l'estem pagant els de sempre. Hem de defensar els drets laborals i socials i apostar pels serveis públics. I també ajudar a la gent sense feina i als emprenedors. Mira que n'hi ha d'entitats i moviment a la vila. Però encara podem fer un teixit més viu, amb més cohesió i més diàleg. Molins el fem entre tots i totes. També cal que continuem lluitant per la cultura i la llengua. I per la independència, com ho van fer durant la consulta. Quina moguda! La gent de la CUP només ens podem obrir pas d'una manera sincera i directa. Estem preparats per tirar endavant un projecte sòlid i atractiu. Sempre defensarem els interessos de la gent. A Molins de Rei arribarem tan lluny com el poble vulgui. Candidatura d'Unitat Popular de Molins de Rei. Donem-li la volta. Amb la CUP, puc.